farem és hem fet aquesta manifestació una mica per denunciar el registre que es va dur terme l'altre dia aquí en el centre social, on durant més d'11 hores van estar Mossos d'Esquadra registrant el centre social i segrestant la gent que hi havia de dins. Per altra banda, també per denunciar que no ha estat una casualitat que un dimecres se faci un registre durant més d'11 hores aquí en el centre social i l'endemà mos arribi la notícia que el Tribunal Suprem ha desestimat el nostre recurs, i també finalment per demanar l'absolució dels detinguts i la llibertat d'en Fèlix, que ara mateix encara està empresonat. Yeah.